Al igual que a l'escola, màxima i absoluta normalitat en el tret de sortida al curs escolar 17-18 a l'Institut Manuel Sales i Ferrer. En un acte diferent, a partir de les 12 hi ha hagut un acte de benvinguda amb dos periodistes convidats d'Ulldecona que treballen al diari Ara, són freelance, Laia Beltrán i Borja Dunyó, que han explicat una mica les relacions importants que hi ha entre els joves avui dia mitjans de comunicació, xarxes socials, un fet en el qual pues bé, des de l'Institut s'ha volgut potenciar. El director Ricard Reverter, en este cas, ens atenia els micròfons de TV1 i ens explicava que volen uns alumnes ben formats, que estiguin contents, que assistisquen a les aules, complir els objectius que es marquen cada inici de curs, evidentment amb una bona relació amb pares, mares i resta d'administració, i així ens ho explicava. Un cop més inaugurem un curs nou, estem al curs 2017-2018, amb la il·lusió i les ganes de sempre de començar a treballar amb els alumnes avui, sobretot els de primer ESO que acaben d'arribar al centre, pues, tenen aquella il·lusió i aquell neguit d'alguna cosa nova que comencen. La resta d'alumnes pues, ja saben una mica de què va la pel·lícula, però també venen en les ganes de començar este curs nou. I avui, per inaugurar este curs, hem pensat fer un acte que començarem ara d'aquí un moment, en el qual hem invitat a dos periodistes, Laia Beltrán i Borja Dunyó, que treballen, entre altres coses, com a periodistes al diari Ara, i que faran un col·loqui, o intentarem establir un col·loqui, un debat, amb els alumnes, amb tots els alumnes del centre, sobre els mitjans de comunicació, sobre les xarxes socials, sobre com viuen els alumnes avui en dia la informació, com s'informen, com s'enteren de les coses, com ha canviat aquesta manera d'enterar-se del que passa al món. I intentarem que sigui un debat amè i un debat interessant, esperem que sigui així. I en això doncs, donaríem per començat el curs. També farem entrega d'alguns diplomes, sobretot doncs, a les empreses que col·laboren amb l'institut, en les pràctiques dels alumnes, i també per intentar donar una mica satisfacció a aquells alumnes que s'esforcen més dins de cada grup, donarem uns premis o uns diplomes a aquells millors alumnes que tenen un expedient més brillant de tots els cursos, tant d'ESO com de batxillerat, com del cicle formatiu. També l'alcaldessa d'Ulldecona, Núria Ventura, feia referència a la total normalitat d'inici del curs tant a l'escola com a l'institut, amb més alumnes, amb més professors i, sobretot, amb moltes ganes d'un jovent ben preparat. Bé, avui hem començat el curs en tota normalitat a Ulldecona, amb diferents novetats, tant a l'escola com a l'institut, però una dada molt important és no només l'increment dels alumnes, sinó també, sobretot, l'increment de la plantilla de professorat, tant a un lloc com a l'altre, especialment notable a l'Institut Manuel Sales i Ferrer, on estem a punt de viure un inici de curs una mica diferent, ja que la direcció de l'institut, conjuntament amb l'Ajuntament, hem organitzat un acte d'obertura de curs per a posar en valor tot el que s'està fent, tots els projectes educatius que s'estan duent a terme i també per a fer una menció especial a tots els alumnes que han destacat per la seva implicació o també per el seu expedient acadèmic i a totes aquelles empreses, tant públiques com privades, que col·laboren en el projecte Formació i Ocupació que duem a terme des de fa molts anys l'Institut a través del Departament d'Ensenyament i també l'Ajuntament d'Ulldecona. Un projecte que està donant molts fruits molt positius perquè el que pretén és que tots aquells alumnes que per unes raons o per unes altres no segueixen el programa tal com està previst i volen compaginar la teoria i la pràctica ho puguen fer. Hi ha nombroses empreses del nostre poble que hi col·laboren i jo crec que és una de les qüestions positives que tenim en este poble. Per tant, avui el que farem serà reconèixer tota aquesta tasca del món educatiu i des d'aquí desitjar a tothom grans i menuts que tinguin una bona tornada a les classes. Molt bé. Sí, estem intensificant molt la col·laboració tant en l'institut com en l'escola. Nosaltres des de l'Ajuntament creiem que és fonamental que per a tindre un sistema educatiu fort poguéssim fer coses conjuntament,
no només aquestes tres institucions, l'escola, l'institut i l'Ajuntament, sinó també en tota la resta de la comunitat, que en definitiva acaba sent tot el poble. Per tant, també intensifiquem els contactes i els projectes en col·laboració, en entitats, en associacions, en clubs esportius, per tal de dinamitzar, perquè al final l'educació no és cosa només... Sí, evidentment, perquè, per exemple, una qüestió que no se li escapa a ningú, l'institut, tot el que és el finançament públic del manteniment de l'edifici i el funcionament va a càrrec íntegrament del Departament d'Ensenyament, en el cas de l'escola és diferent, sí que és veritat que tant els professors com de més va a càrrec del Departament d'Ensenyament, però el manteniment de l'escola, les obres, el dia a dia del funcionament del centre, en aquest cas correspon a l'Ajuntament i per tant la implicació encara és una mica més alta. Destacar els projectes que duem a terme, que continuaran i que aquests dies també estem avaluant per veure si com els duem a terme, per exemple, el de les escoles verdes, tant a l'institut com a l'escola, en les jornades de mobilitat sostenible que fem un dijous al mes i que tenim la intenció de continuar tirant endavant. Intensificar també les reunions tant del Comitè Ambiental Local com també de la Comissió de Civisme que vam posar en marxa l'any passat per a treballar conjuntament projectes de millora del nostre poble.